Hola, molt bona tarda. L'Ajuntament de Terrassa buscarà alternatives al Consell Consultiu del Comerç. Alternatives que seran més dinàmiques i operatives per donar resposta a les necessitats immediates del sector, com ara fer reunions en grups de treball més petits. Els hi expliquem de seguida, abans, altres titulars al sumari. L'Ajuntament defensa que la Festa Major és un important generador de riquesa per la ciutat. El pressupost total ha baixat un 7% i aquest dilluns s'ha presentat el programa d'actes. El grup Montcau oferirà a partir del curs vinent tres nous batxillerats pioners a Espanya enfocats a la creació artística. Ho farà el campus ESART, el nou centre d'ensenyament de Sant Cugat. L'Ajuntament de Sabadell demana celeritat al centre d'esports per resoldre la seva crisi interna. La setmana passada van sorgir divergències entre la junta directiva i l'accionista majoritari, el grup d'inversió japonès E+. A la darrera reunió de la Comissió Permanent del Consell Consultiu del Comerç s'ha acordat treballar d'una altra manera, en grups més reduïts i àgils. Les reunions fins ara són massives i amb pocs resultats. Durant la trobada també s'ha decidit no tirar endavant amb el pla estratègic del comerç i, de moment, treballar a curt termini. L'Ajuntament de Terrassa buscarà alternatives al Consell Consultiu del Comerç. L'objectiu és trobar eines més dinàmiques i operatives per donar resposta a les necessitats més concretes i immediates del sector. Així s'ha decidit a la darrera reunió de la Comissió Permanent del Consell Consultiu de Comerç, un organisme format per tots els grups polítics municipals, membres de les associacions i eixos comercials de la ciutat, la SECOT, la Cambra de Comerç, l'ESCODI i l'Associació de Consumidors. A la trobada, els seus responsables van demanar que aquest organisme funcioni amb grups de treball més petits, evitant així el que consideren com a reunions massives i poc operatives. Per aconseguir-ho, es va acordar presentar una nova proposta de funcionament pactada amb totes les forces polítiques i que posteriorment retornarà a la Comissió de Comerç per la seva aprovació definitiva. D'altra banda, a la mateixa reunió, es va decidir no tirar endavant el Pla Estratègic de Comerç, una demanda que el Partit Popular havia presentat en forma de proposta al darrer ple municipal. Finalment, els membres de la comissió consideren que l'actual conjuntura econòmica fa molt difícil establir aquest tipus de plans a mitjà o llarg termini. A més, cal afegir que encara resta pendent de concretar el nou marc legal que regularà aspectes del sector comercial, com els horaris o les grans superfícies. Davant d'aquesta situació, el Consell ha proposat dur a terme actuacions més concretes i a més curt termini en col·laboració amb els comerciants de la ciutat. Per últim, la comissió va acordar donar per tancat el grup de treball de la Rambla. Ara, i un cop presentades les conclusions, s'han recollit tot un seguit de mesures i actuacions que caldrà introduir de forma progressiva. D'altra banda, també s'ha decidit fer un conjunt de millores d'adequació al recinte firal de Terrassa. Aquest dilluns s'ha presentat el programa de la Festa Major de Terrassa. Tot i tenir un pressupost més petit, la festa d'aquest any incrementa el nombre d'activitats. L'Ajuntament considera la festa una inversió de ciutat i calcula que generarà 1,5 milions d'euros d'activitat econòmica. La Festa Major és un important generador de riquesa per a la ciutat. Aquesta és la idea que ha transmès l'Ajuntament en la presentació del programa de la Festa Major 2013. El pressupost total ha baixat aquest any un 7% i és de 266.300 euros. Tres quartes parts són d'aportació exclusivament municipal, és a dir, 194.000 euros. L'edició de l'any passat costava un euro a cada terrassenc, aquest any 90 cèntims. L'alcalde, Jordi Ballart, ha remarcat que la Festa Major no és només una despesa, sinó també una inversió. No és un pressupost que es gasta, sinó és un pressupost que circula a la societat, que crea oportunitats de negoci, que crea riquesa, que crea també llocs de treball i oportunitats doncs, per les diferents empreses, pel comerç i especialment doncs, pel sector de l'hostaleria. Es calcula que de cada euro de diner públic invertit en la Festa Major es multiplica com a mínim per 5, penso que això és important, i també és important dir que si calculem el moviment econòmic que genera la Festa Major a partir del consum de 10 euros per persona, aproximadament, això seria l'equivalent doncs, al que podria consumir la gent en un dia normal de Festa Major, que pot ser un entrepà, una beguda i un gelat o un cafè, i tenint en compte doncs, que són 6 dies de Festa Major i que hi ha un trànsit de 150.000 persones, això fa que la festa generi un moviment econòmic directe d'1.500.000 euros. L'Ajuntament ha volgut que la festa d'aquest any tingui un caràcter marcadament solidari. És per això que els comerciants vendran un mocador de la Festa Major a un euro.
Els diners que es recaptin aniran directament al rebost. El tiratge inicial és de 2.000 mocadors. D'altra banda, el pregoner d'aquest any no serà cap persona famosa, sinó una voluntària de Creu Roja. Es vol homenatjar així totes aquelles persones anònimes que fan una important tasca social des de les entitats. Menys pressupost no vol dir menys oferta. Al contrari, aquest any la Festa Major s'amplia i arriba a les 290 activitats, 40 més que l'any passat. Entre les novetats destaquen la incorporació de la Seu d'Ègara com a escenari de la festa i la renovació del Jove Tu També Pots. Tot i tenir un pressupost més petit, la Festa Major 2013 incrementa el nombre d'activitats fins a les 290, unes 40 més que l'any passat. El seu inici el marcarà, com mana la tradició, la baixada del Drac de Terrassa des de Sant Llorenç. L'arribada al Raval serà a les 8 del vespre, on l'esperaran les colles de cultura popular. A continuació hi haurà el pregó i un dels moments més emblemàtics i esperats de la festa, la descoberta del capgròs de l'any. La Festa Major manté els actes més tradicionals i que li donen identitat. Són el Raval Infernal i el Correfoc, el Ball de Plaça, la Jornada Castellera i la Cercavila dels grups de cultura popular. El panol durà l'agrupació sardanista CERT, que celebra el seu 50è aniversari. La música és un dels ingredients més importants. Mishima, Fangoria, Diango, Quimi Portet, Àlex Ubago, La Salseta del Poble Sec, Estúpida Èrica i Sense Sal són alguns dels artistes que passaran pels escenaris de la ciutat. La plaça Vella, el Vapor Ventalló, la plaça Nova i el Raval de Montserrat. Es manté la reubicació del Parc dels Catalans. Destacar-ne, per exemple, la participació de l'Esbart Català de Dansaires a la Seu d'Ègara. En aquest sentit, la Seu d'Ègara també s'incorpora com a continent de les activitats de la Festa Major. I per què l'Esbart Català de Dansaires? Doncs perquè la seva senyera, el seu estandard, compleix 100 anys. I fa 100 anys l'Esbart Català de Dansaires doncs, va venir a beneir-lo a l'església de Sant Pere de Terrassa. El Jove Tu També Pots es renova amb la gestió del Consell de Joves de Terrassa i passa a anomenar-se El Jove. Amb el canvi d'organitzadors variarà el seu funcionament tradicional. Es concentraran els esforços en l'escenari principal. Es buscaran actuacions musicals d'estils diferents i es limitarà la venda d'alcohol a la barra central. Torna a la Festa Major Infantil, que tindrà el dia de màxima activitat dilluns al Parc de Vallperdís. La Festa Major Solidària estarà ubicada a la Rambla d'Ègara. La vessant esportiva està protagonitzada per la cursa de Festa Major. Tampoc hi faltaran la bicicletada popular i el sempre desequilibrat partit entre la totpoderosa premsa i el modest equip de la Corporació Municipal. Com a novetat, aquest any s'afegeix un campionat d'esquash, un altre de pa del surf, una marxa nòrdica i es recupera el 3x3 de bàsquet. La Festa Major acabarà com cada any dimecres amb el Castell de Focs i la clàssica combinació de veneres i rom cremat. El grup Montcau, que gestiona l'escola Montcau La Mola a Matadepera, oferirà a partir del curs que ve 3 nous batxillerats pioners a Espanya. Es tracta d'estudis enfocats a la creació artística. El nou centre, ubicat a Sant Cugat, compartirà espai amb l'Escola de Música Victòria dels Àngels. El grup Montcau, que gestiona l'escola Montcau La Mola, oferirà a partir del curs vinent 3 nous batxillerats pioners a Espanya, enfocats a la creació artística i amb disciplines com la dansa, el teatre, la música, la ràdio, el cinema i la televisió. Ho farà a Sant Cugat, al campus de Sart, el nou centre d'ensenyament que comparteix espai amb l'Escola de Música i que es presenta oficialment aquest dimarts. Al curs 2014-2015 s'hi afegirà un quart itinerari dedicat a les arts plàstiques, la imatge i el disseny. Les classes s'estructuraran en 32 hores setmanals i es faran en català, castellà i anglès amb un màxim de 25 alumnes per aula. Seran pràctiques centrades en les competències dels alumnes i orientades a la pràctica professional. A part del batxillerat, ESART oferirà formació superior internacional en music performance. El que hem fet en el cas dels batxillerats, hem fet un treball de coordinar els aspectes que garanteixin que els batxillerats puguin portar a terme la seva funció, que és preparar els alumnes perquè puguin ingressar a la universitat i, per tant, puguin presentar-se amb garanties a un examen de selectivitat i escollir les carreres que volen fer, però alhora introduïm, amb la mesura del possible, elements molt pràctics i professionalitzadors en l'àmbit, en l'itinerari que els alumnes escolleixen. Un cop acabat el batxillerat i superada la selectivitat, els alumnes tindran accés directe als estudis universitaris que probablement s'adscriuran a la britànica Bad Spa University. S'oferiran 8 llicenciatures en grau d'arts escèniques i 5 postgraus. L'Escola Municipal de Música Victòria dels Àngels de Sant Cugat només funciona a les tardes. És cert, ocuparà aquest espai als matins.
La nova escola vol aprofitar les sinergies amb el conservatori, però també amb el teatre auditori i la biblioteca just al costat. A la vegada, la proximitat a Mesa de Creàpolis afavorirà l'entorn universitari. El període de matriculació per estudiar batxillerat a ESART va començar la setmana passada i estarà obert fins al 2 d'agost. I no deixem els temes relacionats amb l'ensenyament. Aquest dilluns a la tarda, el regidor d'Educació, Manel Pérez, ha presidit la presentació del llibre Vivències compartides a la sala d'actes del Quadrant Zero, al Vapor Gran. Aquesta publicació, que arriba al segon volum, és fruit de l'experiència compartida dels alumnes de llengua catalana i castellana amb els joves del programa de qualificació professional d'arts gràfiques de l'Escola Municipal de la Llar. A l'acte també hi ha participat la directora d'aquest centre, Rosa Perarnau, i una representació del professorat i dels alumnes participants en aquest projecte. El programa de qualificació professional és un apartat de tota la formació que es divideix en formació inicial, arts plàstiques i disseny, formació ocupacional, formació continuada i escoles-tallers. Aquest dissabte, el col·lectiu de Iaios Flautes de Terrassa ha aconseguit recollir 216 signatures a favor de la iniciativa legislativa popular per a una renda garantida ciutadana. L'objectiu és arribar a les 50.000 firmes per assegurar els mínims d'una vida digna a aquelles persones que es troben en situació de pobresa. Una taula instal·lada durant tot el dia al carrer Major ha servit per informar els ciutadans sobre aquesta prestació econòmica que està contemplada a l'Estatut d'Autonomia de Catalunya. La renda garantida de ciutadania està fixada en 664 euros mensuals i estaria vinculada a la situació econòmica de cada persona. No s'ha de dir perquè no interessa. No interessa. Però esclar, són una mica renda mínima. L'Hospital de Terrassa acull avui una jornada de treball sobre esterilització organitzada per la Fundació Joan Costa Roma. Està dirigida al personal dels centres d'atenció primària de l'Hospital Sant Llàtzer de Presons i del CAR de Sant Cugat. L'objectiu és donar als assistents les eines necessàries per controlar i garantir el procés d'esterilització i el seu marc legal. A la sessió, desdoblada en opció de matí i de tarda, es fa un repàs dels protocols i circuits que segueix el Consorci Sanitari de Terrassa en aquesta matèria. També s'explica la normativa, els controls físics, químics i biològics i les diferències entre els processos de reprocessat, reesterilització i reutilització. Hem deixat aquesta porta a mà dreta i accedim amb un passadís que compartim amb el de tu preparació. Aquest dilluns, l'Ateneu Terrassem ha comptat amb una de les conferències més esperades de la temporada. L'ha protagonitzat el catedràtic d'Economia aplicada per la Universitat de Barcelona, el doctor Anton Costes, i portava com a títol Capitalisme contra democràcia. Les xerrades i publicacions de Costes se centren en l'estudi dels processos de formació de polítiques públiques, analitzant el paper de les idees, els interessos i el paper de les institucions en aquests processos. El catedràtic ha publicat una dotzena de llibres i nombrosos articles. Els més recents plantegen les relacions entre les causes, efectes i respostes a la crisi del 2008. Els seus últims llibres sobre aquesta qüestió són La crisi de 2008, de l'economia a la política i més enllà, i La torre de l'arrogància, polítiques i mercados després de la tormenta. Costes desenvolupa una important tasca de divulgació amb intervencions a la televisió o en conferències com aquesta que s'ha celebrat a l'Ateneu. Comencem els esports parlant d'hoquei i concretament de la World League masculina que s'està disputant a Rotterdam, a Holanda. I és que la selecció espanyola masculina ja té rival per als quarts de final. El combinat de Salva Indurain, que va acabar tercer del seu grup, s'enfrontarà al segon classificat del grup B, Nova Zelanda, en el partit que determinarà la seva classificació per al Mundial de l'any vinent. Espanya, amb 9 jugadors agarens a les seves files, evita doncs Holanda i es veurà les cares amb una selecció amb qui ja es va enfrontar durant la seva preparació per a la World League. En els dos partits amistosos disputats a Barcelona i Terrassa fa uns dies, Espanya va superar clarament els oceànics per 4-1 i 3-1. El partit de quarts de final es jugarà aquest dimecres a 2:45 de la tarda.
El defensa Sergio Martínez podria ser un dels últims fitxatges del Terrassa per a la propera temporada. El seu nom és un dels que sona per reforçar la posició de lateral esquerra. El jugador barceloní de 27 anys va començar la temporada al Sant Boià i va arribar a enfrontar-se al Terrassa en la quarta jornada, partit que van guanyar els del Baix Llobregat per 1-0. Al mercat d'hivern, però, va marxar al Racing de Ferrol, amb qui ha aconseguit l'ascens a la segona divisió B. L'arribada de Sergio Martínez, que es convertiria en la defensa, en la desena, perdó, incorporació i en el 18è jugador de la plantilla, podria tancar la porta a Javi González. El lateral encara no ha donat una resposta a la proposta que li ha presentat el club. La marxa de Javi González s'afegirien a les baixes de Jordi Roca i Fran Grima. Parlem ara de la situació del Centre d'Esports Sabadell. En fem una valoració. L'Ajuntament de Sabadell demana celeritat al Centre d'Esports en la resolució de la seva crisi interna que va esclatar la setmana passada entre la Junta Directiva i l'accionista majoritari, el grup d'inversions japonès E+. Si bé l'Ajuntament respecta la independència del club, no vol que el conflicte s'allargui i que afecti els seus interessos com a ciutat, com són les inversions en l'estadi i en l'Olímpia, la ciutat esportiva. Nosaltres hem estat al llarg d'aquestes temporades i volem continuar treballant en la consolidació d'aquest projecte d'entitat, del seu futbol base, de garantir tota una sèrie d'inversions que estaven al voltant del club per consolidar aquesta trajectòria, com és el cas de les inversions en l'Olímpia, en l'espai que hi ha al costat de l'estadi i en el propi estadi. Entenem la situació interna, però que a la major brevetat doncs, ens hauríem de poder sentar per concretar aquests aspectes per continuar recolzant el projecte de l'entitat. El màxim accionista del Centre d'Esports Sabadell, Keisuke Sakamoto, ha anunciat que aquest dimarts es podria reunir el Consell d'Administració i la Junta Directiva per restablir les relacions. Sakamoto també ha dit que l'increment de les relacions que pretenia impulsar entre Japó i Sabadell no passen necessàriament per fitxatges d'aquell país. El president del Centre d'Esports, Joan Soteres, va denunciar ingerències en la política esportiva per part del principal accionista del club, en un moment delicat pels fitxatges de cara a la temporada vinent. Soteres ha demanat el canvi de 3 representants de Sakamoto al Consell d'Administració a canvi de no presentar la seva dimissió a finals d'aquest mes. Parlem ara d'atletisme, de la Mona, una de les curses de muntanya més dures de Catalunya. Més de 100 quilòmetres pel Ripollès, 8 dels quals tenen diferents desnivells. Òscar Pérez ha guanyat la prova fent la cursa en 15 hores. Dels atletes agarens participants, els millors classificats ha estat Jordi Garreta, amb 21a posició. Les muntanyes del Ripollès han estat aquest cap de setmana l'escenari d'una de les ultra-trail més dures que existeixen, la Mona, que ha comptat amb una presència important de corredors terrassencs. El recorregut era de 106 quilòmetres i més de 8.000 metres de desnivell, tot un desafiament pels corredors. Aquest any l'organització ha hagut de modificar el traçat, ja que hi havia importants acumulacions de neu en alguns punts que podien posar en perill la seguretat dels participants. De la representació garenca, el millor classificat ha estat l'atleta del Pantourell, Jordi Garreta, 21è de la general, amb un temps de 20 hores i 20 minuts. Garreta ha pujat al tercer esglaó del podi en la categoria de veterans. Héctor Romero, del Terra Runners Team, i David Aragoncillo, de la Unió Atlètica Terrassa, han estat els altres dos representants agarencs millor classificats, ocupant la posició 49 i 50. La victòria a la Mona 2013 ha estat per a Òscar Pérez. L'atleta barceloní ha passat per la línia de meta de Sant Joan de les Abadesses amb un temps de 15 hores i 36 segons. En categoria femenina, el triomf ha estat per a Mariona Massanes amb un crono de 22 hores i 59 minuts. 159 participants, 153 homes i 6 dones han acabat la cursa.
Le Mona comptava amb una segona prova, la marató de 42 quilòmetres, que s'ha adjudicat la manresana Núria Piques amb un temps de 5 hores, 53 minuts i 40 segons. Piques, actual campiona de l'especialitat, ha passat per davant de tots els homes. De la representació garenca, el millor classificat ha estat Sergi Padró, del Pantaurells, que ha acabat 30è de la general amb un temps de 7 hores i 5 minuts. Laia Vives, de la UAT, ha estat la primera terrassenca amb 8 hores i 27 minuts, ocupant la posició 79 de la general. I anem ara fins a Sant Quirze del Vallès, perquè aquesta localitat va acollir dissabte al matí la segona jornada esportiva per la normalització de la discapacitat intel·lectual. Hi van participar alumnes d'escoles de Terrassa i Sabadell, a més d'altres municipis de la comarca. Els partits es van disputar al camp municipal del Futbol Club Sant Quirze i va ser tot un èxit. El grup de teatre Cuyunaca està d'aniversari. La commemoració dels 10 anys de vida de la companyia s'ha fet aquest dissabte al Casal de Sant Pere. Cuyunaca va ser fundat per un grup d'amics que a partir de les reunions improvisades que feien al Cafè Teatre van decidir posar fil a l'agulla a un projecte que ja té una dècada d'existència. El regidor de Cultura, Amadeu Aguado, ha assistit a aquesta festa al qual, davant del públic present, no ha amagat l'afició que arrossega des de fa molt de temps pel teatre. També s'ha pogut veure en la celebració la regidora del PP, Ángeles Peinado, també gran aficionada al teatre. Un paper, quan posés la paraula president, doncs el que no hi era la reunió... I seré breu. Però Cuyunaca va néixer al voltant d'un grup d'amics i explicar-nos noves històries. D'aquí va sorgir aquella primera aventura. El Teatre del Col·legi Salesians Sant Domènec Savi ha acollit aquest dissabte el festival de fi de temporada de l'Esbart Agarenc del Centre Cultural Social. Els nens i nenes de 4 a 17 anys han mostrat al públic el més destacat del que han fet durant el curs. Tots ells han après a perfeccionar la dansa tradicional catalana. El festival de fi de temporada de l'Esbart Agarenc serveix per acomiadar el curs de la 60ena d'alumnes que actualment té. L'Esbart Agarenc es va fundar al gener de 1958, tot i que des de l'any 1931 ja existia el centre social L'Esbart Dansaire del Social. El cantautor i ara també escriptor Miquel Pujador ha presentat a la llibreria Bacus La guerra dels mots. L'obra és de l'editorial Cruïlla, de la col·lecció Vaixell de Vapor, amb il·lustracions de Cristian Inaraja. El mateix Pujador ha definit La guerra dels mots com a 16 contes divertidíssims i imaginatius que semblen el resultat d'una trobada inesperada entre Joan Coromines i Groucho Marx. Miquel Pujador ha aprofitat l'acte de presentació per agafar la guitarra i posar música i veu a algun dels contes que es poden llegir en aquest llibre. Corrent, seductor de nines russes amb botellador de vent, venedor d'esgarrifances, alçador de baixos fons... Marxem avui amb l'exposició del taller dels Amics Menuts, que acull fins al 27 de juny els Amics de les Arts i Joventuts Musicals. Allà hi podran veure obres d'Aina Ferrer, Mireia Gálvez, Biel Gil, Clàudia Guerra, Joé Maspons, Adán Serrats, Ona Torné i Bet Zarzuela. Més informació al terrassadigital.cat. Gràcies per la seva atenció un dia més. Que acabin de passar una bona tarda. Fins demà.